La Mila es despertà com atordida. La veu de mossèn Ansel ressonava una i altra vegada a les seves orelles. Sentia també la veu de la vella Càndia del Noro, que la coneixia de petita i l'estimava. La vida és això, Mila. La vida és Tiago de Candaina. És casar-se, tenir fills i criar-los en la virtut i en la religió. És tenir compte de la casa i tenir sempre l'ull en tot el que s'hi fa. La resta són fantasies vanes. La Mila del Santo pensava en els seus somnis i li venien ganes de plorar. Davant aquestes amonestacions, la vida se li apareixia monòtona i tancada, plena de tristesa i de vulgaritat, absurda. Però les veus ressonaven insistentment, implacablement, en la seva ànima. Els somnis de la Mila s'anaren retirant, com ocells esglaiats que fugissin de l'hivern i del fred. A poc s'anà sentint sense forces, mancada d'ajut i una mica estonada de la vida. A la fi acceptà i tingué, si més no, la trista alegria de veure la joia brillar al rostre dels seus. D'aquesta manera es trobà convertida en la promesa del Tiago de Candaina. Aquell any, per les festes de primavera, ja cap a la matinada, la ronda es deturà sota el seu balcó i en nom del seu promès li dedicaren belles cançons. A la Mila, en les cançons que li cantava la ronda, va semblar-li que sentia ressuscitar els seus somnis, que l'omplien d'una dolça nostàlgia. Per Sant Cristòfol anaren al ball de la plaça. La seva mare s'havia entestat a portar-li. La Mila no tingué valor de refusar. El Tiago passà a buscar-les i anaren plegats. Ballaren i ja cap al final s'anuncià el ball de la toia. Es provocà una forta competència en les puges. Per fi, com tots sabien, fou adjudicada a l'hereu Candaina. Qui podia competir amb ell, tractant-se d'obsequiar la Mila i quan el prometatge encara no estava formalitzat. La gent saludà amb un nodrit aplaudiment l'adjudicació. Després, ballaren tots dos sols. Ell, orgullós, radiant de ventura, car no havia tingut en la seva vida una nit més feliç que aquella. Ella, una mica pàl·lida, amb el ram de flors doblegat sobre el braç, envoltada d'una commoguda admiració. La vella Càndia expressà quasi amb llàgrimes el seu contentament. Quina parella que fan! Déu els beneeixi! Aquell acte fou com el segell definitiu posat al prometatge. La Munda del Rosso, la mare, era feliç. Feliços eren a Can Candaina. I l'endemà el padrí va fer a la Mila el present més costós de tots els que li havia fet fins aleshores. La mare, en sortir la filla de l'habitació, la besà emocionada. «Bon dia, filla!» «Bon dia!» La Mila, enmig de l'alegria de tots, no sentia alegria. No obstant, s'esforçà a dissimular per no trobar aquella atmosfera de felicitat que la seguia per tot.